aquí estou, estou, i jo no puc amagar-ho. Sóc així, i encara que faci la pregunta més dura, sempre em surt fer-la molt somriure. Ja passava les monges que em renyaven i a vegades em deien que no somrigués o que no li Ara imaginin vostès que tenen un negoci organitzat. Et farà el meu perquè rodat. Per la seva premeditació. La meva veu ha canviat criminal. al llarg dels la anys perquè és una per veu operada, és una veu que té una cicatriu, i això té mala solució. Jo no he canviat, he escoltat talls meus de, de 30 anys de carrera i em reconec, però clar, també me n'adono que la meva veu, la meva veu quan ja tenia 18 anys, no té res a veure amb la veu d'ara, que en tinc 57. És, senzillament és una veu que ha patit, és una veu parada, una veu que ha viscut molt i que reflecteix quan parla tota la motxilla emocional que portem a sobre.